Hola, és temps d'espàrrecs i hem sortit a buscar uns quants espàrrecs pel bosc, que ens encanta, a la família ens encanta buscar espàrrecs. I mireu quin manat que n'hem trobat, amb una estoneta. Imagineu la truita tan bona que podem fer amb això. Si ho voleu veure, continueu al canal La Teca i us ensenyaré com teniu que fer una truita boníssima. I jo vaig a continuar, aviam si perquè he perdut la família. Nois, un sou! Bé, ara ja estem aquí a casa, tenim els espàrrecs tan macros que hem agafat. Ara us ensenyaré com teniu que fer-lo per cuinar-los bé. Mira, teniu que agafar l'espàrrec i aneu tallant amb els dits, així, clic, clic, fins que us costi una miqueta. Veieu? Aquí ja costa una mica, doncs ja, fora. Això és important que ho feu així, perquè si no, quan feu la truita, semblarà que mengeu pals. Trosset a trosset, clic, veieu? Així, fins que us costa una miqueta. Quan ja us costa una miqueta, fora. Ara que m'ha caigut aquí una mica, aquest està una mica potxo, fora. Així, la punta, que és el més bo, pum, pum, i així. I així, tots aquests, d'acord? Llavors irem a la cuina. He collit molts espàrrecs aquest matí al bosc, hem tingut molta sort, i vull fer una truita per 4. Així que de moment separo 4 grapats amb un bol i els altres els reservaré. I fareu demà o demà passat faré una altra truita o qualsevol altra recepta. També, si sobra, també es poden congelar amb un tàper i són perfectes per fer qualsevol dia qualsevol altra recepta que us agradi. Ara estic pensant, per exemple, en un arròs. Seria perfecte. Li posarem uns alls tendres per aromatitzar una mica, una ceba tendra també, i 6 ous. Per 4 persones 6 ous està bé. I l'oli d'oliva. Vale? Vinga, comencem a tallar els alls. Els tallarem a trossets petits, a rodelles, com vulgueu, una mica toscament, sense gaires miraments. Llavors ja quedaran petits a l'hora de coure. Fixeu-vos que poso tot l'obert i tot, que és el que ens agrada per cuinar aquests plats de primavera. Més verd sigui, millor. Vinga, tot ben petit. I ara agafarem la ceba tendra també i el mateix. Les parts verdes també, tot a dintre. Les parts verdes li donen sempre un toc molt fresc, molt de primavera. No les teniu que treure mai, almenys per això. Acabem de tallar tota la ceba en dauets petits. Clic, clic, clic. Vinga, ja ho tenim tot. Vale. Agafem una paella, un bon raig d'oli d'oliva. És important que sofregim aquestes verduretes, els alls tendres i les cebes, a foc baix, a poc, que se vagi confitant, que no agafin colors. Ens interessa que quedin suats, transparents. Veieu, a poc, ja va quedant així, però que no agafin color ni quedin fregits. I així l'oli mateix se va impregnant del sabor de la ceba i de l'all i quedarà molt més apetitós. Un cop que els tinguem així més o menys putxats, veieu, no ha agafat color encara, això està perfecte, afegim els espàrrecs que ja estan talladets i ara els anirem fregint, sofregint més aviat dit. El mateix, a poc. Si els fregim molt ràpids ens trobarem que ens quedaran fregits i durs i no quedaran agradables. Han de quedar com confitats amb l'oli i això requereix una mica de temps i paciència. Fiquem una mica de sal, que també farà que deixin anar una mica de suc i ajudi amb la cocció. Anem remenant, que se vagin sofregint homogèniament per tots costats. Sempre que no fregeixi, tingueu-ho clar, això és important. Tenim els 6 ous en un bol i jo li fico sempre, quan vull fer una truita, perquè quedi més cremosa, una mica de llet. O de nata, també podeu posar, nata líquida. Res, mitja tasseta, només. Una mica de sal i de batre. Jo he posat 6 ous, per 4 persones crec que està bé. Si voleu, la proporció d'ous i espàrrecs és variable. Bueno, ja ho tenim bé, veieu? Això ja està putxadet. I ara arriba el moment més delicat, que és el moment de fer la truita. Aboquem els ous. En aquest moment tenim que pujar el foc. Ara el tenia en foc a poc. Ara, quan aboquem els ous, pujar el foc una mica més fort. I anem remenant, primer com si fos un remenat. Anem remenant, a poc. Veiem com l'ou s'irà quallant per alguns costats, els tenim que anar repartint per tots costats i anem remenant sense parar. Aquest moment és important. Anem fins que veiem que l'ou es comença a desenganxar del fons de la paella. I en el moment que veieu que es comença a desenganxar, teniu que parar de remenar,
repartir bé tota la barreja d'ou i d'espàrrecs per tota la paella, allisar-la una mica i baixar el foc, ara sí, ara al mínim. Quan calculeu que més o menys està al vostre gust, li doneu la volta. Jo faig servir una tapadora, podeu fer servir un plat i si sou valents, a pols. Però jo no us ho recomano, això. Li donem la volta, la girem, la tornem a posar en cura i ara ve el punt de la cocció final de la truita. Ara està molt de moda fer les truites molt crues. Aquí al vostre gust. A mi no m'agraden tan crues. M'agrada que siguin al punt. Melucetes per dintre, però que l'ou no ragi, com si fos un coulant de truita. Però bueno, això ho deixo al vostre gust. En tot cas, quan cregueu que ja està, poseu un plat i cap a fora, i la gireu. Pum! Perfecte. Veieu? Truita feta, ja està. Fàcil, ràpid, bo, què us sembla? Per mi, una truita d'espàrrecs no pot fallar un pa amb tomàquet per acompanyar. Tallem la truita, la porció que ens anem a menjar. Ara és el moment de descobrir com ha quedat per dintre, si se'ns ha cuit al nostre gust, si li falta una mica, em penso al meu gust sí que està, sí, perfecte. Doncs vinga, cap al plat. Què us sembla, com ha quedat això? Us agrada? Ha quedat boníssima. És com si tot el gust del bosc estigués a dintre de la truita amb els espàrrecs. Extraordinària. Ja ho saps, si t'ha agradat aquesta recepta, vols que faci més i t'ho pots passar en gran cuinant amb mi, subscriu-te al canal i dona-li un like, m'agrada, en aquest vídeo. Jo continuo aquí, que està boníssima. Ha quedat bé o què? Sí, però els espàrrecs no els has escollit tu.